Meditació al voltant del principi femení facilitada per Marta Casaramona. Trobaràs altres recursos i àudios a la web d'animamindfulness.cat. I l'invitació és a que t'agafis uns instants conscients per preparar la teva postura meditativa, recordant que el cervell llegeix constantment el nostre cos i que la postura que adoptem té un efecte sobre la nostra ment i el nostre sentir. Per tant, ens assegurem ara de tenir una base ben còmoda i de tenir un bon recolzament a l'esquena, de manera que puguem afluixar i relaxar la nostra musculatura, abandonant l'estat d'activació en el que solem tenir-la. I portem l'atenció al nostre pit, rotem les espatlles enrere i avall, notant l'obertura que es genera. Podem entrar lleugerament al mentó. I finalment mirar de portar certa suavitat al rostre, una expressió suau, als ulls, als llavis, potser fins i tot esbossant un somriure, fent unes inspiracions més profundes per poder sentir millor el nostre cos i instal·lar-nos-hi. I mira si queda alguna tensió en el teu cos, en aquells llocs on saps que sols acumular-la, i aprofita les properes exhalacions per deixar anar qualsevol força. Potser la musculatura al voltant dels ulls o la mandíbula. Potser les teves espatlles poden caure una mica més en direcció al terra. O les teves mans i els teus peus poden obrir-se una mica més. Gaudint, ara sí, en aquest cos més relaxat, d'unes respiracions plenes. Mentre ens anem preparant per aquesta meditació que ens posa en contacte amb el principi femení, que ens cal anar recordant i harmonitzant a la nostra cultura. I començarem portant la nostra atenció a les sensacions de la respiració a l'abdomen. Aquest ventre que socialment se'ns convida a amagar, a contraure, provocant una respiració més superficial i pobra. Comprova si el ventre s'inflava lliurement abans de dur-hi la teva atenció. I al llarg de tota la pràctica, assegura't de que la teva respiració davalli omplint tot el teu ventre. L'abdomen s'expandeix, el tòrax s'obre i s'eleva. Sent l'espai i la llibertat quan fas una respiració completa. Llibertat del judici al teu cos, de les exigències externes. Respira aquí plenament. I des del ventre, mira si pots apreciar les teves formes rodones i orgàniques, suaus, exactament tal com són i tinguin els anys que tinguin. I deixar-te sentir aquesta frase: el meu cos és el meu santuari. El tracto amb amabilitat, apreciació i amor.
mirant si hi ha alguna cosa que puguis fer per estimar més el teu cos o per tractar-lo millor, per deixar anar el judici. El meu cos és el meu santuari. I quan estiguis a punt, anant una capa més endins, al ventre mateix, connectant amb la teva capacitat creadora, tinguis l'edat que tinguis, siguis mare o no, creadora de vida en qualsevol de les seves formes, també projectes, negocis, art, un jardí, relacions, bondat, coneixement compartit. Repassa en la teva ment tot el que has creat al llarg de la teva vida. Reconeix-t'ho i mira en el present i de cara al futur què vol ser expressat i nascut a través teu. Donant vida a aquesta energia creadora que necessitem vivenciar per sentir-nos plenes i que és una de les nostres contribucions al món. I si ja ho tens, desplaçarem la nostra atenció una mica més amunt, a la zona del pit, a la regió del cor, mirant a veure si podem sentir la nostra respiració al cor, inspirant cap al cor i exhalant des d'aquí. Aprofundir la nostra presència al cor, anant ara una capa més endins. Al principi femení busca la cooperació, la unió, l'amor, el suport i la cura. El femení és presència i relació. Pots explorar per uns instants si et relaciones des de la cooperació, el suport i la presència amb els demés. O des de la competició i l'objectivització, la que ens empeny el sistema. Però no només ens relacionem cap enfora. Així que mira ara com et relaciones amb tu. Indaga si tens prou presència amb tu, si t'escoltes prou. Si et permets la sagrada soledat i el silenci i el descans necessaris per escoltar la teva saviesa profunda. Si tens cura de tu més enllà de tenir cura dels demés. Encara portant la teva respiració cap al cor, alimentant el teu amor interior. L'amor és la nostra força i hem de començar per casa nostra, per nosaltres. Mira si estàs connectada al pou profund de l'amor dins teu.
I després, si hi ha la possibilitat d'expandir-lo o irradiar-lo, si hi ha algun àmbit en el que puguis compartir més el teu amor en fora, ajudant els altres. I encara des del cor, el femení també és coratge. Coratge per ja no escoltar més el que ens diuen que hem de fer, o com hem de ser, o comportar-nos, o sentir-nos. Coratge per descansar i posar límits, per lluitar pel que creiem, per lluitar també per la mare terra que sustenta els nostres. Coratge per permetre'ns ser vulnerables, sabent que aquesta és una immensa fortalesa. I per explorar noves versions de nosaltres mateixes, més grans, més valentes, que ocupin més espai, estenent les ales, projectant-nos al món amb la nostra contribució particular. Pots respirar cap al cor i des del cor sentint aquesta força dins teu per fer els canvis que siguin necessaris. I després fes que la teva atenció es desplaci una mica més amunt, al teu coll. Potser mirant si pots sentir-hi la respiració des de dins. I des d'aquí recordar que el femení necessita expressió. Parlar, escoltar, aprendre en les relacions que ens ajuden a créixer. Companyia, cercles de compartir, de riure. Explorant ara si dediques prou temps a compartir amb els teus. Si t'expresses de forma autèntica. I més enllà dels cercles íntims, ens cal expressar la nostra veu més clara, amb amor, més forta, al món. Pots portar ara la teva atenció entre les celles, allà on situem el tercer ull, Ajna Chakra. Simplement inspirant des d'aquí i exhalant des d'aquí al llarg d'algunes respiracions. Més enllà del món que podem tocar i mesurar del pensament lineal, el femení s'obre a tot el que pot ser vist, o no vist, però sí sentit, sabent que és igual de real, confiant en la seva intuïció, seguint-la. Mira a veure si hi ha alguna guia interna que vulgui ser escoltada en aquest moment. Algun missatge interior, una intuïció. I si no en sorgeix cap, també està bé. Recordant que només hem de romandre obertes al que la vida ens desplega. I després, obrint la teva atenció a la teva pell,
I més enllà encara de la teva pell, connectant amb el teu camp energètic, respirant en aquesta amplitud. El femení necessita comunió amb el tot, amb allò més gran que nosaltres, com sigui que li vulguem dir. I per sentir-ho necessitem temps, allunyades de les obligacions i les responsabilitats. Deixar de fer i seure en meditació per sentir el ser i la unió i connectar amb la joia i l'amplitud de ser. Aprofita ara aquesta oportunitat per fer-ho, ara i aquí, en silenci, per uns instants. I després torna a agafar consciència de tot el teu cos assegut, respirant i bategant, ple de vida, anhelant posar-se al servei de la vida mateixa, ballant llibertat sense inseguretats, convertir-se en més amor per donar endins i en fora. Un cos que vol ser més fort i més estimat per sostenir el nostre viatge vital i la nostra contribució particular al món. Que vol jugar i riure, lliurar-se al gaudi en contacte amb la joia de viure. Col·laborar, abraçar, aprendre, créixer. Respirant en aquesta consciència i en aquest gaudi en els últims instants d'aquesta pràctica. I després, quan ho sentis sense cap pressa, preparant-te per sortir-ne, gaudint de recuperar el moviment, connectant amb l'exterior i amb el nou moment present quan et sentis a punt.